Hola, golafre, soc l'Albert. Avui anem a fer una recepta de cassola, d'aquelles que a mi m'agraden, que després pots sucar-hi pa i aquestes coses. No sé què puc dir del pollastre amb samfaina. Pollastre i samfaina, si és que no pot fallar. En un vídeo anterior havíem vist com es feia la samfaina i la podíem fer per acompanyar pollastre, per exemple, o per acompanyar bacallà, però avui ho farem tot alhora. Farem el pollastre rostit i el farem amb la samfaina. I així agafarem tots els gustos, tot. Ja estarà boníssim, ja veureu. Bé, doncs, anem a veure com es fa. I per fer-ho necessitarem un pollastre tallat a octaus, un parell de pebrots vermells, un parell de pebrots verds, tot i que aquest, potser amb aquest n'hi hauria prou, perquè és enorme, deu ser de Txernòbil o no sé d'on. Un parell de cebes, un parell d'albergínies, 4 o 5 tomàquets madurs, uns grans d'all, unes fulles de llorer i un got de vi ranci, o de vi blanc, si no teniu vi ranci. I ja podem començar. I el primer que farem serà salpebrar el pollastre i el posarem a fregir en una cassola grossa. Hi posem un bon raig d'oli d'oliva i afegim un parell de grans d'all, així esclafats, sense pell. Els afegim a la cassola i quan l'oli sigui ben calent posem a fregir el pollastre. I anirem fregint el pollastre una bona estona fins que estigui daurat. Daurat, que estigui fet, que no quedi cru per dins, Tot i que després l'acabem de coure. Mentrestant aprofitarem per anar tallant les verdures. I començarem per la ceba, perquè serà el primer que tirarem. Perquè pensem que cada una de les verdures té un temps de cocció diferent. Ara que ja tenim el pollastre dauradet, hi afegirem la ceba talladeta. I com que el següent que hi posarem seran els pebrots, ja els podem començar a tallar a trossets petits. Bé, petits, tampoc que siguin molt petits. Recordeu que hem de treure les pepites i aquestes parts blanques. El verd també. El verd, mira, per treure la part de les pepites, feu així, l'agafeu, enfonseu això cap a dins i després ho traieu cap a fora. I surt tot sencer. Veus? Aquest és l'avantatge d'haver vist els programes del Carlos Arguiñano des de petitet. I ara que ja tenim la ceba una miqueta daurada, hi afegirem el pebrot, el vermell i el verd, tots. Això, la meva dona, la Diana, em dirà que està tallat molt gran. A ella li agrada petitet. Però a mi m'agrada així, més barroer. Així canviar una miqueta. I ara també hi afegirem un parell de grans d'all picadets. Després em farà una oloreta aquests dits. Mireu ara, tot i que el primer que posarem serà els tomàquets, pelarem primer les albergínies i les tallarem a trossets, perquè un cop tallades a trossets els posarem una miqueta de sal perquè vagin perdent aigua i perdin també una miqueta l'acidesa que tenen. I ara sí, anem a ratllar els tomàquets. I li afegim. Heu vist quin color té ja? I ara hi tirem també les albergínies pelades a daus. I ara a foc lent, no gaire fort. Les anirem coent una miqueta. I ara que hem sofregit una miqueta l'albergínia, només hi queda tirar-hi el got de vi ranci i també un got d'aigua o si teniu un got de brou. Jo avui posaré aigua. I ara baixarem el foc, ho taparem i deixarem que vagi coent una estona a foc lent, que vagi fent xup-xup, que es vagi quedant turet tot per dins, ja veureu que bo que queda. Mira, saps què? Ara ja porta una estona coent i mira quina pinta que fa. He llegit en receptes que ho coeix tapat, però a mi la samfaina no m'agrada així líquida, m'agrada la salsa espassota i amb el pollastre també no m'agrada el pollastre amb una salsa remullada. Aleshores ho he destapat, que vagi perdent aigua i ho deixarem coure una estona més i ja veurem com queda finalment. L'olor no la podeu sentir, em sap greu, però és espectacular. Apa, tornem d'aquí una estona.
Doncs ja el tenim, Ara ja ho he tingut com mitja hora més així coent, a poquet. S'ha anat evaporant tota aquella aigua que sobrava i mireu com ha quedat. Boníssim, mira quina textura. Molt bo! Doncs ja ho tenim. Però ja estem fent feina. Si et vols subscriure al canal, només has de clicar a la casella on diu subscriu-me i activar la campaneta de notificacions perquè t'avisi quan pengi un vídeo.